Les 8, bon vespre i benvinguts al Comarca Informatiu de Televisió del Ripollès. Repassem ara el més destacat del dia a la comarca. Terres de Freser estrena un pressupost a l'alça que contempla 500.000 euros per comprar la central de biomassa, una aposta per a les renovables que també fa el sector privat. Així, ho veiem. Avui és dimarts, és 21 de maig de 2024, i aquests que venen ara els titulars del dia. Ribes de Freser aprova el pressupost pel 2024 que s'enfila més de 5 milions d'euros. Suposa un creixement en més d'un milió d'euros respecte a l'any passat. L'equip de govern ha aprovat en solitari els comptes que contemplen una inversió important en la compra de la central de biomassa. Es constitueix l'Associació de Pessebristes de Can Davant. Ho vol servir per promocionar aquest tipus de maquetes i d'aquesta manera el municipi se situa en el mapa pessebrístic català. L'associació ja prepara la posada de llarg amb la mostra de pessebre de Nadal. Ripoll es converteix en l'epicentre del món geganter amb la 8a trobada organitzada per la Colla Gegantera de Ripoll. Hi han participat una desena de colles i ha suposat l'estrena dels capgrossos que han fet les escoles de la capital. Satisfacció de l'organització per la línia ascendent que ha seguit la trobada. Domènec Aguilar i Eli Gordon es coronen a la 10a edició de la Batega al Bac, una cursa que continua amb bona salut gràcies als gairebé 400 corredors que han pres part en les 5 distàncies proposades. El recorregut transcorre per la Vall de Ribes i l'organització espera poder continuar oferint aquest establiment esportiu els pròxims anys. Com a 2 milions d'euros més, Ribes ha aprovat el pressupost d'aquest any que s'enfila a més de 5 milions. S'està treballant en l'elaboració del document que ha de donar peu a les inversions previstes per a l'exercici actual. Finalment, encara que sense el suport de l'oposició, l'equip de govern l'ha aprovat. Entre les partides més destacades, la compra de la central de biomassa per més de 500.000. Ribes aprova el pressupost per aquest 2024 de més de 5 milions d'euros, 1,2 més que en l'exercici anterior. En destaquen les inversions previstes que es podran tirar endavant en part gràcies a subvencions que ha rebut el consistori ribetà. Encara que ha estat sense el suport dels grups a l'oposició, l'equip de govern tira endavant un pressupost ambiciós i continuista, que donarà peu a desencallar actuacions previstes des de feia temps. És un pressupost que ha arribat al mes de maig, però és un pressupost fet a consciència, tenint en compte les regles del joc que hi ha en aquesta anualitat, amb un clar objectiu en el qual n'estem molt i molt satisfets, que és que augmenta en 1,2 milions d'euros, a la qual la gran part és inversió. Una de les partides més importants és la que es destina a la compra de la central de biomassa, de més de 500.000 euros. Una decisió que l'oposició ha criticat, però que l'equip de govern explica com una inversió de futur. En primer lloc, no complim la regla de la despesa, per tant, estem gastant més del que ingressarem. I a més tenim una despesa de més de 500.000 d'euros destinada a fer la compra de la central de biomassa. Una compra que considerem que amb l'època que estem entrant, amb la regla de la despesa, que ens comportarà una fiscalització posterior molt forta i que tenim altres prioritats més importants des del nostre punt de vista, com arranjar la teulada de l'escola o invertir en habitatge, consideràvem que no estava suficientment justificada com per invertir tants diners. Partim d'uns pressupostos 2023 que es van incomplir moltíssim. Vull dir, va haver unes diferències quasi bé de la meitat. Llavors, clar, nosaltres no ens ofereix molta confiança en el sentit de que hem vist que hi ha tot de partides, que no, tot i que ens diguin que estan assegurades, veiem també que són una mica provisionals. Ara que l'endeutament de l'Ajuntament és dels més baixos dels últims anys, Junts creu que és moment de formalitzar inversions necessàries com la de la central de biomassa. Sí, és veritat, ho hem fet aquest any i ha vingut en el mateix moment que s'aproven les regles fiscals. Però, bueno, així és la política. Més enllà d'aquí, bueno, passarem d'un endeutament d'un 20% a un 36%. Aquest 36%, com he dit abans, era l'endeutament que jo em vaig trobar el 2019 i, per tant,
a la vista està, doncs, que s'han pogut fer polítiques i s'han pogut fer inversions i que, per tant, sí que és veritat que quan va arribar la pandèmia es va eliminar la regla de la despesa, però, bueno, és a dir, s'ha pogut treballar. Un altre dels punts que ha centrat la sessió plenària d'aquest mes de maig ha estat la relació de llocs de treball, que va relacionada amb l'aprovació del pressupost. L'oposició considera que la manca de personal va en detriment de la qualitat dels serveis que s'ofereixen des del consistori, una institució que ha canviat la categoria d'algunes de les places, com la de tècnic de biblioteca. Mercadona posa d'exemple el seu supermercat a Ripoll com l'aposta per a botigues eficients. Aquest ha estat un dels 4 centres que la companyia ha renovat al llarg dels últims mesos a Catalunya. Una sostenibilitat que posen de manifest en la compra també a productors catalans que van tenir un valor de més de 5.000 milions d'euros l'any passat, entre els quals empreses de la Garrotxa com Noel o Embotits Monter. L'any passat, Mercadona va obrir 6 nous supermercats i en va reformar 5 més. D'aquests últims, un va ser al centre de Ripoll, on va invertir-hi més de 2 milions d'euros per fer una reforma total de l'edifici de la Devesa de Pla. S'hi van incorporar nous espais, com el de menjar preparat, i es va fer també una aposta per l'eficiència. L'any passat, la inversió en sostenibilitat va ser de prop de 75 milions. Ara mateix, Mercadona té 197 dels seus 249 supermercats amb el que es coneix com a model de botiga eficient, una aposta que es tradueix en un 40% menys de consum energètic a partir de millores en els tancaments, en els sistemes de refrigeració o la il·luminació LED. Precisament, la sostenibilitat comporta que tingui ja 669 punts de recàrrega de vehicles elèctrics i 12.000 plaques fotovoltaiques. En aquesta mateixa línia, la compra de productes locals és també una de les prioritats. Mercadona treballa amb les Garrotxines Noel i Embotits Monter, que juntament amb altres proveïdors han servit més de 122 milions de quilos d'embotits a les botigues. I ara parlarem de pessebres, perquè a Can Davant ho ha presentat l'Associació de Pessebristes del municipi. És una entitat que acaba de néixer i ho fa amb la voluntat de diversos campdavanolencs per valorar la feina d'artistes del territori que elaboren aquestes maquetes que veiem bàsicament per Nadal. Una de les primeres propostes que organitzarà el grup és la mostra per Nadal a la Torre Mossèn Tor. Can Davant ho consolida l'Associació de Pessebristes, una entitat formada amb l'objectiu de promocionar aquestes maquetes que formen part del patrimoni cultural català, la seva història i les seves arrels. El grup s'ha presentat en societat davant altres entitats de la mateixa tipologia en l'àmbit nacional i internacional, i així Can Davant ja forma part del mapa pessebrístic català. El paper de la federació és aquesta plataforma per coordinar i ajuntar esforços de totes les entitats pessebristes de Catalunya de cara a fer una difusió conjunta i a treballar conjuntament per la promoció i per la difusió del pessebrisme, eh? I contents de poder ampliar la família i de donar la benvinguda als pessebristes d'aquí de Camp de Bànol. La Federació Internacional de Pessebristes està treballant en la presentació de la candidatura perquè el pessebrisme esdevingui patrimoni material de la UNESCO i la creació de l'associació Can Davanolenca és un pas més per aconseguir aquest objectiu, sumant esforços entre tots. És una il·lusió perquè és un altre poble afortunat, en aquest cas Cap de Bànol, que aposta, i molt agraïts també a l'Ajuntament, a la propietat de la torre aquesta, doncs que aposta per un tema cultural i tradicional com és el pessebrisme. Per al poble, donar la benvinguda a una nova entitat també és un orgull, perquè significa que la població s'involucra en la vida cultural de la vila. Per Can Davant és un orgull tenir una altra associació més, i en aquest cas de pessebrisme, que és una cultura que ens aglutina a tots, que ve d'antic i que a més s'ha anat mantenint al llarg dels anys, que agrada als petits però que també agrada als grans, i això farà que tota la gent del poble puguem estar al voltant d'aquesta tradició, aquesta cultura, que és el pessebrisme. L'associació ja prepara una de les propostes més ambicioses i és la mostra de pessebres de cara a Nadal. La Torre Mossèn Tor de Can Davant tornarà a ser la seu de l'exposició que acollirà maquetes d'artistes d'arreu de Catalunya. Ara deixem els pessebres i parlem del final de la Festa Major de Santa Eudald, perquè la Coral Capella de Santa Maria està l'encarregada de posar-hi el punt i final. Ja fa uns anys que la Coral va canviar el concert de dates i ara se celebra coincidint amb la Festa de la Llana i Casament a Pagès. Enguany el grup ha estat acompanyat del cor Bonaire de Tona i han ofert un repertori musical molt variat amb cançons d'autors molt diverses.
Ripoll ha posat definitivament la cirereta a la festivitat de Santa Eudald amb el tradicional concert de Festa Major. La coral Capella de Santa Maria ha estat l'encarregada de fer ressonar l'acústica de l'església de Sant Pere amb un concert que ja fa anys que va canviar de dates i que ara es fa coincidint amb la festivitat de la Festa de la Llana i Casament a Pagès. El concert és el concert que fèiem cada any de Festa Major i ara des de fa un temps ja el vam passar per la Festa de la Llana perquè ens coincidia amb moltes d'altres activitats. I així és com un acabament de cloenda ja de tota la festivitat. Sota la direcció de Pere Mas i de Tresina Maideu i acompanyats del Cor Bonaire de Tona, la Coral Ripollès ha ofert un repertori d'autor molt variat amb estils musicals molt diversos. Doncs fem un repertori d'autor, però a més abarca diferents èpoques i, bueno, i ens acompanya un piano. I a més, aquest any, com a novetat, tenim una cançó acompanyada per acordió i una altra per guitarra. Música de totes les èpoques, eh? No, vull dir, és molt general, hi ha, per exemple, hi ha una habanera, hi ha un tango, una mica més actual. El públic no va fallar a la gran cita i l'església de Sant Pere va tornar a omplir-se d'aplaudiments i reconeixements a les dues corals que han acabat de posar el punt final a la Festa Major de Santa Eudald. Tornem de seguida. Fem amb els gegants de Ripoll i també una fira rural de pagès a Llanars, entre d'altres qüestions. Fins ara. Part del Comarca Informatiu, gràcies per seguir amb nosaltres. Aquest ha estat un cap de setmana de tradicions, també de folclore a Ripoll. La Vila Comtal ha acollit una desena de colles geganteres d'arreu del territori amb motiu de la 8a trobada gegantera del municipi organitzada per la colla gegantera de Ripoll. El moment més especial es va viure quan els gegants que recorren el país van ballar amb en Guifré i la Guinadella originals, que daten del 1945 i surten molt poc al carrer. Una desena de colles geganteres d'arreu de la comarca i de Catalunya van visitar Ripoll per celebrar la 8a trobada gegantera. En Guifré i la Guinadell van lluir com mai i van demostrar com eren els protagonistes absoluts de la jornada. La colla anfitriona es mostra molt satisfeta de la bona salut del món geganter, que després d'uns anys complicats per la pandèmia recupera el bon estat. Igualment, des de l'agrupació ripollesa esperen continuar la línia ascendent dels últims temps. La colla geganter de Ripoll és bastant igual que el que ha passat en general a Catalunya i, en veritat, per sort mai ens hem aturat, encara que fossin poquets, que és el que va passar sobretot després de la pandèmia. Però bé, cada cop som més i esperem que continuï sumant persones. Jo espero que no parem mai de créixer com ho estem fent fins ara. Un dels moments més destacats va estar la presentació dels capgrossos que van elaborar les diferents escoles al llarg de les últimes jornades. Es tracta del resultat d'un projecte comunitari dut a terme per les AFES, els centres i les famílies amb el suport del Pla Educatiu d'Entorn. Les escoles han presentat els seus capgrossos, que han set fruit d'un taller que han fet durant cada dissabte a la tarda al Gadiner, i cada AMPA ha elaborat el seu capgross, que representa un dels quatre elements de la natura, i avui els hem pogut presentar i són uns més en aquesta cercavila. La 8a trobada quedarà al record per un fet insòlit. Els gegants de Ripoll, que viatgen per tot arreu del territori, van ballar amb en Guifré i la Guinadell originals, els de 1945, que van sortir al carrer per ballar i per rebre les colles visitants que no van aturar el ritme.
I anem ara cap a Llanars, que ha celebrat un any més la seva Fira de Pagès, com és en costum cada primavera. Aquest municipi de la Vall de Camprodon va fer valdre un any més les tradicions i els oficis rurals amb una fira que fa d'expositor la tasca que molts veïns duen a terme en el seu dia a dia. El bon temps va convidar centenars de persones a visitar-la. El Camp de Toro de Llanars va ser l'epicentre de tota l'activitat de la Fira de Pagès i Forestal d'aquest diumenge al municipi. Una vintena d'expositors de fira i una vintena més de ramaders i persones que demostraven oficis antics van permetre tirar endavant un esdeveniment que atreu visitants d'arreu al poble i que posa en valor la tradició rural de Llanars. És donar a conèixer, bàsicament. Hi ha molta gent, i gent de fora o gent del país més o menys la coneixen, però gent de fora, la canalla, molta canalla, no han vist mai esquilar una ovella. No han vist mai fer feines de bosc, no han vist mai embotir. Hi ha coses que no les han vistes i les donem en valor. Per tant, és això. Bàsicament és donar-hi valor i donar també un agraïment i un reconeixement a aquestes feines que s'havien fet i que es fan encara algunes des de sempre. Entre els oficis que s'hi van reproduir hi havia picar la dalla, cardar la llana, esquilar, fustejar o embotir, entre altres. Enguany, com a novetat, a la tarda també es van tirar endavant activitats diverses, totes relacionades amb la ruralitat i el món a pagès. La cosa és que aquest any fem una variant, i és que a la tarda, abans no hi fèiem res, i avui fem tot un treball forestal. Hi haurà unes feines que encara tenim la gent d'aquí està fent, com és, per exemple, esmolar les serres mecàniques, vindran uns que ens ensenyen a tallar els troncs, ens ensenyen també a fer escultures amb la serra mecànica, i també aquest any, com una cosa ja més divertida i més així, hi ha un llançament de picasses, de destrals, i per tant, també una mica d'espectacle. El comportament del cel, que acostuma a marcar l'èxit de la fira, va ser el desitjat. Durant tot el dia va fer bo i va permetre a centenars de persones acostar-se a Llanars per gaudir de la seva Fira de Pagès. Aguilar i Eli Gordón s'han sumat al palmarès de guanyadors de la Batega al BAC. Ho ha fet en una edició especial, la desena que ha comptat amb 5 distàncies en total. En aquesta ocasió, la xifra de participants s'han enfilat fins a gairebé els 400, un nombre que satisfà a l'organització i els dona ales per mantenir viva aquesta cursa amb epicentre a Planoles. Domènec Aguilar i Eli Gordón són els guanyadors de la distància trail de la Batega al BAC 2024. Jordi Roy i Ramon Cavalleria han completat el podi masculí, mentre Núria Hospital i Núria Serra ho han fet al femení. A la de 16 quilòmetres, Blai Roca i Jennifer Aracil han estat els més ràpids, mentre a la short de 8 quilòmetres els vencedors han estat Aymar Vélez i Miriam Moreno. Finalment, a la vertical del dissabte, els guanyadors van ser Òscar Jorba en categoria masculina i Laura Orgué en femenina. Una desena edició de la cursa que va transcorrer amb èxit i sense incidències, i amb gairebé 400 participants. Últimament, les edicions passades i aquesta s'ha notat una mica més flux. Veníem de tindre molts participants quan era l'auge del trail. El 2019, el 19 va ser poder el que més, que érem 700 en dues curses, i ara no arribem entre tot a 400. Però contents que la gent és molt fidel i va repetint. Si vol competir, pot competir, són molt curses explosives i curtes, però molt exigents, però hi ha diferents distàncies perquè tothom pugui córrer. Hi ha molta canalla que la de 8 la farà. La gent que corre o que fa atletisme, que està entrenat, pot fer la de 8 perfectament. Des de l'organització estan molt satisfets amb la participació i esperen poder continuar gaudint de la Batega al BAC, una cursa que recorre tots els racons de la Vall de Ribes i que cada any compta amb centenars de participants fidels. Fang ha estat un dels protagonistes de l'Isart Attack Bike, organitzada pel Club Esquí Camprodon. Les pluges de les últimes setmanes han fet que el terreny estigués ple de zones molles i amb molta argila. Manu Alonso es va imposar a la cursa de 43 quilòmetres, mentre que Carles Sargatal ho ha fet en la de 25.
Aquest dissabte s'ha celebrat una nova Isart Attack Bike per la vall de Camprodon. Amb sortida des de Camprodon, la Ropi Capra puja fins al Coll de Pal i Sant Pau amb un desnivell acumulat de 2.050 metres, mentre que la versió curta, la Capreolus, puja només fins al Coll de Pal de 1.770 metres amb un quilòmetre menys de desnivell. El protagonisme, però, ha estat pel fang, una cursa que obria per a molts el calendari de curses de muntanya d'enguany. Ja hi ha ganes de fer curses de muntanya que normalment comencen per aquesta època i bueno, el que sí que molt enfangat, molt de fang, per sort no ens ha plogut, que tenia pinta. El fang, tot i ser un entrebanc, resulta ser un al·licient més pels corredors. Però fa que també sigui més entretingut i més ben parit. Sí, sí. Així les baixades són més divertides. Per recorregut i experiència, molts corredors voldrien repetir. Per mi, un 10 dintre, que no l'he pogut acabar per problemes tècnics de la bici, però brutal. Un 10 també, tot i que no m'he trobat massa bé, però de recorregut un 10. L'any que ve ja tornarem amb millor. El podi de la Rupi Capra va ser per Manuel Alonso, que va fer un temps de 3 hores i 19 minuts, seguit de Jordi Margarit i Eric Valldaura. La curta la va coronar primer Carla Sargatal a menys de 2 hores. A distància hi van ser Guillem Guillaumes i Paula Socarrat. Doncs pedalant, arribem a l'última notícia de l'informatiu. Moment de recapitular. Ribes de Freser aprova el pressupost pel 2024 que s'enfila més de 5 milions d'euros. Suposa un creixement en més d'un milió d'euros respecte a l'any passat. L'equip de govern ha aprovat en solitari els comptes que contemplen una inversió important en la compra de la central de biomassa. Es constitueix l'Associació de Pessebristes de Can de Bànol. Vol servir per promocionar aquest tipus de maquetes i d'aquesta manera el municipi se situa en el mapa pessebrístic català. L'associació ja prepara la posada de llarg amb la mostra de pessebre de Nadal. Ripoll es converteix en l'epicentre del món geganter amb la 8a trobada organitzada per la Colla Gegantera de Ripoll. Hi han participat una desena de colles i ha suposat l'estrena dels capgrossos que han fet les escoles de la capital. Satisfacció de l'organització per la línia ascendent que ha seguit la trobada. Domènec Aguilar i Eli Gordon es coronen a la desena edició de la Batega al Bac, una cursa que continua amb bona salut gràcies als gairebé 400 corredors que han pres part en les 5 distàncies proposades. El recorregut transcorre per la Vall de Ribes i l'organització espera poder continuar oferint aquest establiment esportiu els pròxims anys. Ho deixem aquí. Ara arriba el temps i després a Televisió del Ripollès, al Magazín, a l'Ester Martí i després l'anem de festa amb la Paula Sayago. Tornem just després. Fins ara. Ah.